La Fundació Viver de Belllloc ha comprat uns terrenys a Incasol. Es tracta de la finca on hi ha la Tavella, un projecte de la Fundació a través del qual es produeix i comercialitza una cistella ecològica, així com d'altres productes. Són en total 6 hectàrees, de les quals dues i mitja són de bosc i la resta aptes per a cultiu amb regadiu. L'Incasol l'havia cedit a la Fundació Viver de Belllloc fa set anys, a través d'un conveni vigent fins al 2016. Ara, però, els terrenys ja no són de la Generalitat. Ha estat una cosa a mitja. A veure, algun tècnic de l'Incasol ens va comentar que hi havia finques de l'Incasol rurals que s'estaven venent, i aleshores nosaltres en aquell moment, d'aquesta finca no s'havia parlat, però nosaltres en aquell moment vam parlar amb l'Incasol per dir-los que nosaltres, si estaven en aquest procés, eh, poder fer la compra però és una finca en la que hem fet durant tots aquests anys moltes inversions, que l'hem llegit tots els sistemes de reg, les naus de manipulació, els galliners, això ens interessava molt ja tenir-la en propietat. Incasol i la Fundació van arribar ràpidament a un acord sobre el preu de la transacció, a la finca hi ha una parcel·la on hi viuen mil gallines ponedores d'ous ecològics. També hi ha una nau, un hivernacle, terres conreades i una àrea de pícnic que s'utilitza per a les visites d'escoles, famílies i empreses. I la Tavella té encara més projectes sota el braç, sempre promovent valors ecològics.